Ens sentem còmodes, traiem una mica les voltes del cul cap enfora. Ens escalfem una mica les mans. Portem una mà al nostre cor i l'altra al cor del bebè, de la bebè. Anem portant la mirada cap endins. Vas sentint com els ombros van cap endarrere i cap avall. Vas sentint com el melic, quan inhales, va lleugerament cap enfora. Les costelles s'eixampla i quan exhales tornes cap al centre. Vas inhalant i exhalant, ben profund. Vas portant la mirada cap endins i sents la connexió profunda entre tu i el bebè i la bebè. Vas deixant anar. I focalitzes en la teva respiració. I per sentir aquesta connexió entre tu i el bebè i la bebè. Com cada respiració teva és una respiració pel bebè. Sents com a cada inhalació un raig de llum blanc o violeta entra per la coroneta. Sents, visualitzes o imagines que va baixant per la teva columna vertebral, il·luminant de blanc o violeta tot allò on passa. I vas baixant, aquesta llum vas il·luminant el teu tronc fins a arribar al bebè, a la bebè. Il·lumines tot el teu ventre. Sents com les manetes, les cames, el cap del bebè, de la bebè, estan completament il·luminats d'aquesta llum blanca o violeta. Sents com irradia aquesta llum i sents com tot el teu cos s'expandeix i s'irradia aquesta llum. Portes un somriure intern a tot el teu cos. I des d'aquí fas una respiració ben profunda. Inhalant profund. Exhalem, deixem anar. Inhalem per cantar 3 oms.
fent rodonetes amb la barbeta, mobilitzant tot el teu coll, inhalant cap amunt i exhalant cap avall. Porten els ombros cap avall. Inhalant i exhalant ben profund. Sentint si hi ha alguna part que està tensionada, portar tota la respiració cap allà per anar destensionant el cos, el coll, i fas les rodonetes cada vegada una miqueta més grans. I a poc, quan estiguis a baix, canvies de sentit. I inhalant cap amunt, exhalant cap avall. Sentint la mobilització de les cervicals, del coll, per relaxar la mandíbula, la barbeta. I a poc et vas quedant al centre i vas fent rodonetes cap endavant i cap endarrere. Al principi anem fent com una espiral, com si tinguessis a la punta del cap un llapis, un pinzell, i vas fent rodonetes. Vas fent que creixi aquesta espiral, sentint com tota l'esquena està recta, allargada. I a poc canvies de sentit cap a l'altra banda, inhalant i exhalant ben profund. I a poc vas fent aquesta espiral una miqueta més petit. Fins que quasi sigui imperceptible i et vas quedant al centre i vas sentint com el moviment està dins teu i només el perceps tu i el bebè. I anem profund. Exhalem, anem deixant anar, entrellacem les mans per davant nostre i inhalem, estirem braços amunt, allargant-nos. Ens anem despertant, mirada cap amunt, ve sentint com es va creant espai entre tu i el bebè, a les costelles. I inhalem aquí i exhalem també cap a la dreta. Estirant, allargant-nos. I anem al centre. I exhalem cap a l'altra banda. Estirant bé. I anem de nou. I exhalem, anem deixant anar. Entrellacem les mans per darrere de la columna. I inhalem, obrint pit. Barbeta cap amunt, ombros ben lluny de les orelles. Respira, allarga tota l'esquena. Inhalem. I exhalem, anem deixant anar. I ens recol·loquem un moment totes, val? Portem les mans cap endavant i anem a quatre grapes. Obrim bé els dits de les mans, mirem que el tercer dit estigui just al centre del canyell i obrim els braços a l'alçada de les nostres espatlles.
I des d'aquí, inhalem, obrim pit, barbeta cap amunt, ombros ben lluny de les orelles. Ja exhalem, arrodonim l'esquena i portem la barbeta cap al bebè. I inhalem, obrim pit. Allargant, ja exhalem, rodoneta. Ves al teu ritme d'inhalació i d'exhalació. Inhalant i exhalant ben profund, sentint com a l'exhalar apretes ben les mans contra el terra i abraces el bebè amb el teu còccix i les teves costelles. Inhalant, separant. Ja exhalant, arrodonint. Una més, inhalem profund. Ves al teu ritme, sentint el teu moviment. Si estàs ja a les últimes setmanes a la inhalació, et quedes al centre. No puges el cul cap amunt, sinó que ens quedem al centre per no corbar l'esquena. Inhalem, allarguem de nou. Ja exhalem, rodoneta. Inhalem, ens quedem al centre. Portem el peu dret cap endarrere, apretant bé les mans contra el terra per agafar l'equilibri. Estirant bé la cama de darrere. Dobleguem genoll i el portem cap al centre. Inhalant, exhalant cap endarrere. Inhalem cap al costat. Exhalant cap endarrere. Anem enfortint les cames. Anem enfortint tot el nostre cos. Inhalant i exhalant. Respirant ben profund. Una més, inhalem. Exhalem cap endarrere i ens quedem aquí. Inhalant. Tira les puntes del peu, com si volgués anar cap endarrere i tu vols anar cap endavant. I anem creant espai. Inhalem aquí. I exhalem, tornem al centre. Peu esquerre, cap endarrere. Allargant. Si vols pots posar el peu en punta o el peu en flex. Mira a veure quin és el que a tu et va millor. Sempre busca quin és l'exercici o la posició que millor et va a tu. Inhalem aquí. Exhalem cap al costat. Inhalem endarrere. Exhalem cap al costat. Inhalem endarrere. Exhalant. Ves sentint. Potser a vegades fa aquest crec una miqueta. Inhalem endarrere. Exhalem al costat. I estirem cap endarrere. Estira, allarga't cap endarrere. I la coroneta vol anar cap endavant, per anar creant espai. Inhalem aquí. I exhalem, tornem cap al centre. Portem el cul cap als talons i obrim els genolls cap al costat. Relaxant el cap. Ombros ben lluny de les orelles. Inhalant, ja exhalant. I a poc anem posant el cul cap amunt, bebès cap amunt i anem a gust boca avall. Anem doblegant un genoll i després l'altre. Vas sentint com les cames es van estirant i sents com la pelvis s'allibera. Inhalant i exhalant. Ben profund, una més. Inhalem aquí. Exhalem. I a poc portem les dues cames estirades. Inhalant. I a l'exhalar dobleguem una miqueta els genolls. Acostem les mans cap als peus i mans cap al bebè. Mirem un punt fixe i obre les cames i portem una mica més de pes cap als dits dels peus per activar tota la circulació de les cames. Inhalem aquí. Exhalem. Una més. Inhalem profund. Exhalem i a la següent inhalem cap amunt. Inhalem aquí. I exhalem, deixem anar. Fem una rodoneta amb les cames cap a un cantó i després cap a l'altre. Una vegada més cap a un cantó.
I després cap a l'altre. En qualsevol moment exhala per la boca. I ara, a poc, ens posem al final de l'estoreta. Entrellacem les mans i inhalem braços amunt. Sent com les costilles s'eixamplen aquí. Per deixar una mica més de pas per tu i pel bebè. I inhalem. I ara exhalem cap a l'esquerra o cap a la dreta, igual, un dels dos. I inhalem profund. Exhalem. I inhalem al centre. Bebès cap endavant, exhalem cap a l'altra banda. Els bebès no giren, sinó que queden cap endavant. I inhalem aquí. Exhalem. I inhalem al centre. I exhalem, anem deixant anar. Portem els ditets dels peus per fora de l'estoreta i des d'aquí inhalem braços amunt. I a l'exhalar anem baixant cap a baix. Si els peus no toquen a terra, poses una manta a sota de cada peu perquè et toquin a terra. I vas mobilitzant cap a un cantó i cap a l'altre. I des d'aquí portem de nou els peus al terra, els colzes cap als genolls, portant les mans cap al centre del pit. I des d'aquí t'imagines com si et volguessis aixecar, però no t'aixeques, no cal que ens aixequem, sinó que ens imaginem com si ens volguéssim aixecar, per allargar, per portar el còccix cap endavant, no cap endarrere. I anem aquí. Exhalem, anem obrint la pelvis. Una gran posició per parir, amb unes cordes, per poder-te estirar. I anem aquí. Exhalem, portem una mà al terra i l'altra. Estirem braç esquerre amunt. Ajuda't amb el colze per estirar-te una miqueta més. I anem aquí. Exhalem, tornem cap al centre. Portem la mà esquerra al terra. Ens ajudem amb el colze per obrir braç dret cap amunt i inhalant aquí. Exhalant. Una més. I inhalem, allarga. Exhalem, tornem cap al terra. I a poc fem rodoneta i pugem cap amunt. I portes les mans al bebè i vas cap a un cantó i cap a l'altre per anar, si vols fer rodonetes. Cap a un cantó i cap a l'altre. Un cantó i cap a l'altre. I a poc ens posicionem al principi de l'estoreta. La setmana passada vam fer les salutacions al sol, o sigui que avui farem la salutació a la lluna. Portem els peus a l'alçada de la nostra pelvis i des d'aquí. I inhalem, braços amunt. Exhalem, girem cap a la dreta. I inhalem al centre. Exhalem cap a l'esquerra. I inhalem al centre. I exhalem, peu dret, cap endarrere. Obrim cap a la dreta, braços cap als costats, còccix cap en terra i bebè cap endavant. Obrim el pit. I inhalant i exhalant. Posició perfecta per sentir la teva força. La teva força femenina. I inhalem aquí. Exhalem, estirem braços i cames i portem el peu de darrere a 90 graus. I inhalem. I exhalem, portem el cul cap en fora, bebè, cap endavant, el màxim d'endavant possible i baixem cap a baix. Mirada al polze de dalt. I inhalem. I exhalem. Apretem bé amb els peus contra el terra. I inhalem aquí. Exhalem. I inhalem de nou. Exhalem, mirem al terra. Dobleguem el genoll de davant i portem les mans cap al terra. I inhalant, obrim pit aquí. Estirem bé la cama de darrere i volem la coloneta que vagi cap endavant. I el bebè està mirant al terra. La terra. I inhalant aquí, una altra mare seva. I inhalant. Exhalant. Estira bé el peu, el taló de darrere que miri cap aquí, que vagi cap endarrere. Cama ben activa. I inhalant. I exhalant, portem les mans cap al costat i pugem el taló dret cap amunt. Skandasana. I el taló
cada vegada vol anar cap al terra. I inhalem aquí. I exhalem, anem cap a l'altra banda. Una més. I inhalem de la meva preferida. I exhalem cap a l'altra banda. Provem sense mans, a veure què passa. Crit ninja. I inhalem. I exhalem cap al costat. Portem les mans al costat del peu esquerre i pugem el taló esquerre cap amunt, cap al centre del cercle. I inhalem, obrim pit. Estirant bé la cama de darrere i mirant que el genoll estigui just a sobre, que no se'ns en vagi cap endavant. I inhalem aquí. Exhalem. I inhalem de nou. Exhalem, estira, allarga. Sent les dues cames. I inhalem. I exhalem, portem el taló esquerre cap al terra. Estirem la cama dreta. I anem cap al triangle, estirem les dues cames i els dos braços. I mirem el pols esquerre. Intentant que el bebè miri cap endavant, que no miri cap al terra. La teva pelvis mira cap al costat. I inhalant aquí. Exhalant, ajuda't amb la mà del terra per obrir el teu pit cap amunt. I inhalem de nou. Exhalem, una més, i inhalem profund. Exhalem, mirem al terra. I inhalem, pugem. I exhalem, anem obrint cap als costats, cap a la deessa. Baixem, cul avall. Coxis ben avall. I bebès, cap endavant. I inhalem profund. Exhalem, baixem una miqueta més. I inhalem de nou. I exhalem. Cap endavant. Una més. Si no queda, sabe a poco. Ens posem al principi de l'estoreta, amb els peus una mica separats l'un de l'altre. Obrim bé els ditets dels peus. I des d'aquí, inhalem, braços amunt. Exhalem cap a la dreta. I inhalem al centre. Exhalem cap a l'esquerra. I inhalem al centre. I peu dret, cap endarrere, cap a la dreta. Obre bé el pit. Ombros ben lluny de les orelles. I els colzes van en direcció al terra. I inhalem aquí. Exhalem. Porta el coxis com si volguessis abraçar el bebè. Amb el coxis cap endins. I inhalem de nou. Exhalem, estirem braços i cames i portem el peu de darrere a 90 graus. El peu de davant mira al centre del cercle. I inhalem aquí. I exhalem, portem el cul dret cap endarrere i estirem el bebè al màxim d'endavant possible, una mica més. I baixem cap avall, mirada al pols de la dama. I inhalant i exhalant ben profund. Allarga't amb la mà donada, com si volguessis anar a tocar el cel. I la mà del terra, vols anar a tocar a la mare terra. I tu estàs al centre, l'equilibri perfecte entre el cel i la terra. I inhalem aquí. Exhalem, mirem al terra, dobleguem el genoll i portem les dues mans cap al terra. Allargant. Estirant-nos, si vols pots portar el genoll al terra, però si pots, estira la cama. I inhalant, portem els palmells de les mans ben arrelats al terra, que no se'ns quedi només amb els ditets de les mans, sinó tot el palmell de la mà. I inhalant, exhalant, super. I inhalem de nou. Exhalem, anem cap al costat. Vinga, la prefe. Per mi, no per tu també. I inhalem aquí. Exhalem cap a un cantó. Intentem sense mans, com si fóssim mama ninja. I inhalem aquí. Exhalem cap a l'altra banda. Dos més. I inhalem aquí. Exhala. Una més a cada cantó. Cul ben avall. Última i portem les mans cap al terra. Taló esquerre cap amunt, allarga. Respira. I respirem, tornem a la respiració normal. Mira que el genoll estigui just a sobre del turmell.
I inhalant. Exhalant, allarga coroneta cap endavant. I inhalem de nou. Exhalem, portem el peu esquerre cap al terra i estirem les dues cames. Braç dret cap al turmell, braç esquerre cap amunt. Allarga, intentant que el cul estigui com si tinguessis una paret a darrere i una paret a davant teu. Inhalant. Exhalant. Una més, inhalem aquí. Exhalem. Última, inhalem profund. Inhalem, mirem al terra. Inhalem, pugem. I exhalem, anem cap a la dreta, baixem. Cap a baix. Respirant, obrint espatlles i pit. Pit i bebè, va cap endavant. Coxis, cap endintre. Sent la força de les teves cames. Inhalem aquí. La força de les teves arrels. Inhalant. Exhalant. Una més. Inhalem aquí. Exhalem. Exhalem. Mans al bebè. Obre una mica. I des d'aquí, baixem infinits amb la pelvis. Tanca els ulls. I vas sentint el bebè. Vas sentint el moviment dins del teu cos. Com vas sentint el moviment que pot fer i que fa la teva perna. Cap un cantó i cap a l'altre. I quan sentis que més de sentit, sentint el teu cantó dret i el teu cantó esquerre. Inhalem pel nas, exhalem per la boca. Deixem anar. I a poc anem fent rodonetes amb la pelvis i el bebè cap endarrere i cap endavant. I quan sentis canvis de sentit cap a un cantó i cap a l'altre. Sentis les cames sempre. I profund. I quan sentis vas obrint els ulls. Farem les respiracions d'un minut amb una postura una mica potent. Començarem pel guerrer número 2 i estarem un minut en aquesta posició. Després canviarem de cama i anirem focalitzant-nos en el que pensa la nostra ment pel moment de les contraccions. Per anar començant a dir-li, que sí que puc. Sí? Posa una cançó una mica animadeta. Inhalant i exhalant, ben profund. Ves sentint, si vols tancar els ulls, com tu sentis. Portem el peu dret, totes a davant, el peu esquerre darrere, dobleguem genoll, estirem braços, inhalem aquí, exhalem, endolcem el nas, que sentim com tota la barbeta i la mandíbula es deixa anar. Inhalem profund, exhala, ves sentint com el so et surt des del més profund de tu. No és des del cap o des de la mandíbula. Inhalem,
Exhala. Baixa una mica més. Inhalant. Ves dient a tu mateixa que sí que pots. El teu cos pot fer-ho, totes les zones pareixen, totes en perill. Inhalant i exhalant ben profund, deixa't anar. Ves sentint com la teva mandíbula, la teva pelvis relaxen. Vas dient? En cada moment que et deixa anar. Inhala i exhala, ben profund. Deixa anar. Relaxa la mandíbula, recorda. Inhalem. Exhalem. Última. Inhalem. I a poc anem relaxant i anem caminant. Deixa anar. Ves caminant per la sala. Ves cap endavant o cap al lateral? Cap al lateral. Inhalant i exhalant ben profund. Recorda que en aquests moments sempre hi ha un moment de relax, d'agafar força. I quan sentis, tornes de nou a la teva estoneta. Quan sigui un moment de descans, demana que et facin massatges, que ve de gust que et toquin. I portes el peu esquerre, cap endavant, canviem. Respira, creu, ves cap al costat i dobleguem genolls. Inhalant, exhalant, es cronometro, Baixa, exhala, ben profund. Sent a veure què és el que et diu la teva ment i tu contrarresta i digues que sí que pots. El teu cos, si tens un bebè dins, és que està preparat per parir. La natura és sàvia. Inhala i exhala, deixa't anar. Relaxa els ombros, les espatlles, el coll. Sí que pots, baixa. Vinga, som-hi. Inhala i exhala, ben profund. Últims segons. El minut no és etern, és un minut. Encara que sigui intens. Inhala i exhala, digues que sí que pots i que ho estàs fent, que ets poderosa. Últimes 2 respiracions, inhalem profund. Exhala. Última, totes juntes, inhalem. Exhalem, deixem anar. Super. Deixa anar, si necessites les cames. Si necessites, belluga el cos de la manera que sentis. Si sents que has de caminar, camina. Si sents que has de moure les cames, mou-les. Fes el que el teu cos et demani i escolta. Última. I ens posarem en una paret. 2 últimes, en realitat. I ens posem en una paret. La que tu, la que més t'agradi. Marta, posa't aquí. Mira, la poses tu aquí i Marta, poses aquí. Un minut, I recorda, sí que pots, les teves cames poden, el teu cos pot, si no, no tindries un bebè. Som-hi, baixem. Inhalem. Prova a veure si el so que et va millor és A, O el que tu sentis, el que t'ajudi a que tot el teu cos es relaxi. Inhalem. Deixa anar. Ves quines són que més necessitis. Deixa que tot el teu cos, sobretot la teva mandíbula, la teva barbeta,
moure, després agafar la pilota i comences a fer voltes. Potser és moure's per casa. Deixa anar, relaxa els ombros, el cul, les cames. Relaxa el teu cos. Ara hem fet 1 minut i 20, Aquí ens estem acostumant. Som-hi, una més. I ja estem. Ens col·loquem. Posem els peus cap endavant. Baixem. Som-hi, comencem de nou. Inhalant i exhalant. Estaràs tu amb tu mateix en aquests moments, tu i el bebè. Sent o digues el que sentis, el que necessitis, el que creguis que t'anirà millor a tu. Ves deixant anar, relaxa la mandíbula, la barbeta, ajudant-te al son o a cantar. Et va bé per relaxar tot el teu cos, per anar deixant anar totes les tensions, tot el que necessitis deixar anar. Inhala i exhala, ves profund. Últimes respiracions, inhalant i exhalant ben profund. Deixa't anar. Una més, última, ara sí, vinga. Inhala, exhala. I a poc vas deixant anar. Camina. Relaxa. Deixa anar una cama si necessites. L'altra. Deixa anar si necessites una mica el cul. I a poc, quan sentis, vas tornant a la teva estoreta. I mous dins de la teva estoreta, el que tu sentis, el que tu necessites. Portes les mans al bebè, a la bebè. I vas movent com tu necessites. I connectes amb l'equip que feu. El millor equip que pots fer, que podeu ser tu i el teu fill i la teva filla. Ara, durant el part i després, sereu un equip que us aneu acostumant l'un a l'altre, us aneu adaptant l'un a l'altre. I és la força de la vida. Balla amb ell, amb ella. Connecta amb aquesta intuïció vostra, dels dos. Deixa't anar i sent aquesta connexió. Seguiremos dando luz
els ombros cap endarrere i cap avall. Deixes anar, respires per la boca, inhalant i exhalant ben profund. I a poc vas portant els peus cap als costats de l'esquelet i vas baixant cap a baix i portes les mans cap endarrere i vas deixant caure el cul cap a terra. Obres i posem més endavant, més endarrere, estirant, allargant. Veus una mica el cul cap enrere. Obres bé, sents com el pubis s'està mirant cap endavant. I des d'aquí, mà dreta cap al centre. Inhalem, braç esquerre amunt. Allargues. Inhalem aquí. Exhalant, sentint com el bebè està al centre i tot el cantó esquerre es va allargant. Si vols, vas baixant, portant el colze cap a terra, inhalant aquí, exhalant, estirant al màxim cap amunt, ben alt, inhalem aquí, i exhalem, anem tornant al centre, portem la mà esquerra al terra, inhalem, braç dret amunt, allargant al màxim, i exhalant, anem tombant lleugerament cap a l'esquerra i el braç continua ben amunt, inhalant, i exhalant ben profund, els peus en flex, cames ben actives, inhalant aquí, exhalant, una més, inhalem profund, allarguem, exhalem, tornem al centre, ara sí, portem la mà dreta cap al peu dret i exhalem, braç esquerre cap amunt i cap a buscar el peu dret, queda't on estiguis, està bé. Intentant que el braç no el puguis veure, que estigui per sobre de les orelles. Inhalant i exhalant ben profund. Inhalem aquí. Exhalem una més. Inhalem. Exhalem. Inhalem, tornem cap amunt. I portem la mà esquerra que vagi a buscar el peu esquerre i el braç dret va cap amunt, fent com una mitja lluna. Cap al cantó esquerre, respirant ben profund, inhalant i exhalant, intentant que no vegis el braç i que estigui ben lluny de tu, inhalant i exhalant profund, una més, inhalem aquí, exhalem, inhalem, tornem al centre, exhalem, braços cap al terra, el peu dret, doble galet, cap un cantó, braç esquerre cap al peu esquerre, inhalem, braç dret amunt i exhalem, lleugerament cap al costat, intentant portar el genoll cap al terra, sentint com tot el cantó dret se'ns va estirant, es va agafant més espai, inhalant i exhalant ben profund, una més, inhalem aquí, exhalem, inhalem, tornem al centre, braços en creu i sense ajuda de les mans. Canviem. Portem la mà dreta cap al peu dret i estirem braç esquerre cap al costat, sentint tot l'estirament, intentant portar el genoll cap al terra. Inhalant i exhalant ben profund. Inhalem aquí. Exhalant. Una més. Inhalem. Exhalem. Inhalem al centre. I exhalem, deixem aquí. Ens girem cap al costat, cap endarrere i ens tombem cap a l'esquerra i portem tota l'esquena al terra. Portem els talons ben a prop nostre, amb les mans cap al costat o cap al bebè, com tu prefereixis. Barbeta lleugerament cap al pit i a poc, a l'inhalar, pugem vèrtebra a vèrtebra cap amunt a l'inhalar i a l'exhalar anem baixant. Inhalant, pujant. Exhalem, baixem. Ves sentint la teva respiració, el teu ritme, inhalem, pugem.
Exhalem, baixem. Fes fent. Inhalant i exhalant. A la propera inhalació et quedes cap amunt. Sentint com la pelvis i el pubis es crea una mica més d'espai al no tenir la pressió del bebè. Inhalant. Exhalant una més. Inhalem profund. I exhalem vèrtebra a vèrtebra. Anem baixant. Portem el peu esquerre cap al genoll, el peu dret cap al genoll esquerre. I amb les mans ens agafem la cama esquerra i apretem lleugerament cap a nosaltres. Estirem aquí. Si vols una mica més d'estirament, estires la cama i amb el colze t'ajudes a portar el genoll dret ben lluny teu. Inhalant i exhalant aquí. Deixa anar. Inhalem i exhalem, anem portant el peu a terra, deixem anar i canviem de sentit. Portem el peu esquerre cap al genoll dret i ens agafem la cama dreta. I amb el genoll, amb el colze, estirem el genoll cap al costat. I estirem, si vols, la cama dreta. Allargant i inhalant. I exhalant ben profund. Inhalem aquí. I exhalem, anem baixant. Deixem anar. Portem els dos peus a terra. I des d'aquí portem les mans cap al bebè i deixem caure els genolls cap a la dreta. Relaxant el cul, les cames. Deixa anar. Relaxa les espatlles. Sent com la barbeta i la mandíbula es van relaxant. I a poc tornem al centre i deixem caure cap a l'altra banda. Inhalant i exhalant ben profund. Sentint com tota l'esquena es relaxa. Deixa anar. Inhalant i exhalant, deixant caure tot el pes cap al terra. I a poc et vas tombant cap a l'esquerra. Agafes el coixí o la manta. Tombes cap al cantó esquerre, si estàs còmode. I vas sentint com els peus et pesen cap al terra. Vas deixant anar tot el teu cos. Vas inhalant i exhalant ben profund, sentint com tot el teu cos es relaxa i vas fins al teu centre, al centre del pit. I des d'aquí, des del centre del pit,
Sents la teva ànima. Sents aquest amor tan profund. Que emana de la teva ànima. Com aquest amor i aquesta connexió tan profunda amb tu mateixa es va expandint per tot el teu cos. Sents com des del centre del pit hi ha una llum, una escalfor i visualitzes, imagines o sents que vas expandint aquesta sensació per tot el teu cos. Si vols, pots imaginar-te un color o una escalfor concreta i vas expandint, et vas expandint per tot el teu cos. Des del centre del pit, il·lumines, escalfes i t'expandeixes per les espatlles, el cap, els braços, a les cames i entres pel cordó umbilical i sents, reconeixes l'ànima del bebè, de la bebè. Sents la seva escalfor, el seu color, la seva temperatura i sents que tot està bé i que tot estarà bé. Sents com la vostra escalfor, els vostres colors són perfectes l'un per l'altre. Sents el bon equip, la bona parella que feu, el bon tàndem. Junts, juntes, podeu fer tot allò que vulgueu. Tu l'has triat amb ella, amb ell, has triat aquesta ànima i aquesta ànima t'ha triat a tu. Us heu triat per formar una família. Us heu triat per ensenyar-vos, per aprendre i sobretot per evolucionar junts, juntes. I sents el seu amor. I sents el teu amor i com encaixen. Sentint que els dos veniu de la mateixa matriu. Sents aquesta perfecció entre els dos, entre les dues. I confies en la vida. I et deixes anar completament, sentint que tot està bé.
a poc a poc. Fem una respiració ben profunda. Anem movent els dits dels peus, de les mans. Portem les mans cap als peders. I des d'aquí, d'ànima a ànima, ens hi cantem.